milers d'aus aprofiten el moviment de la terra per a buscar aliment entre el fang, farcit de diminuts insectes. La temporada de l'arròs pròpiament comencen les feines, comencen ara, a finals ja, a l'acabar-se l'hivern, i és el moment en el qual comencem a fanguejar la terra per a incorporar en ella, en la terra, totes les restes de la collita passada, tot el que és la palla que pugui haver quedat i el restull. L'inici de la campanya de l'arròs a l'Albufera de València continua amb la preparació dels camps durant la primavera per a iniciar la plantació del cereal a partir de maig. L'aigua és l'element que modela el paisatge i dona la vida a l'arròs, que va ser introduït a la península Ibèrica a l'època musulmana. El llibre de repartiment de Jaume I detalla clarament l'existència de cultius d'aquest cereal a la geografia valenciana. La seva presència a l'Albufera s'escampa a partir del segle XVIII i sobretot a principis del XX, quan s'intensificaren els treballs per a guanyar terreny a la Marjal, a força de llançar cabassos de terra, fins que el cultiu s'estanca i és absorbit per altres opcions més rendibles. Passarem uns anys, degut a que l'arròs va baixar molt la rendibilitat, se va començar a dessecar i se van fer moltes zones de taronger, i en les zones més pròximes a la ciutat de València doncs veurem com inclús se construïren doncs, naus industrials i tot això al voltant al mig de lo que és la Marjal. Avui, gràcies a Déu, la declaració del Parc Natural, tot aquest procés ja s'ha revertit, s'ha parat, revertir no, però sí que l'hem parat, i avui tenim una superfície molt estable al voltant de les 15.000 hectàrees. Els arrossers, per mi, són els jardiners del Parc Natural. Pense que són necessaris els arrossers dins del Parc Natural perquè es millora la qualitat de l'àvia i que els camps fan la funció de depuradores de l'àvia també. En els mesos d'estiu, l'espiga de l'arròs va creixent, mentre s'intensifiquen els treballs de manteniment i adequació de la planta. Tot culmina en setembre, amb la sega, que permet extraure la preuada llavor blanca. El gra redó identifica tradicionalment les diferents varietats que es cultiven a l'Albufera, que aporten unes propietats culinàries especials a l'hora d'absorbir els sabors. Ara nosaltres som llauradors. La llavor que nosaltres criem és esta, la que sembrem és esta llavor. ¿Vale? I entonces, per nosaltres, quin és l'arròs el millor per a la paella? El nostre. Dins de l'arròs redó, el que s'ha imposat, perquè és un arròs que té la canya més forta i s'ha fet d'una altura més reduïda per evitar que es xite l'arròs després. Per exemple, el J-Cendra és l'arròs que més està utilitzant-se. També tenim el Bomba i també tenim l'arròs Albufera, que és una mutació del Bomba. És un arròs que està expandint-se prou així també, que produeix un poc més que el Bomba i se fa un peliu més baixet. Per a potenciar la protecció i la projecció del producte de major qualitat, va néixer la denominació d'origen Arròs de València, que engloba les varietats més tradicionals que es cultiven a l'Albufera, la Marjal de Pegoliva i la d'Almenara. Exigim al llaurador que faci un arròs de qualitat, doncs, per exemple, garantint que la llavor siga certificada, és a dir, que té una purea varietal important. Després, que en el camp l'arròs tingui un estat sanitari molt bo, que no n'hi ha escabrosa, que no n'hi ha fongs que ataquen molt a la qualitat de l'arròs. I també després, quan parlem de la indústria, els exigim una elaboració molt cuidada. La proliferació de plagues que infecten les plantes i l'endèmica falta d'aigua són els principals problemes als quals s'enfronta el cultiu. La palla de l'arròs és també motiu de controvèrsia per l'autorització de cremes controlades davant la falta d'alternatives econòmicament viables a gran escala per a reaprofitar un residu que antigament era molt valorat com aïllant, material de construcció o per destinar-lo al ramat. En l'actualitat causa problemes ambientals tant si es crema pels fums com si no es fa, per la contaminació que genera l'excés de matèria orgànica. Diversos projectes d'investigació ofereixen alternatives sostenibles que requereixen inversions decidides. La compatibilitat de l'arròs amb la protecció com a part natural de la Devesa Albufera és altre motiu de debat i de simbiosi entre diferents maneres d'entendre la relació amb el territori i que pot aportar beneficis mutus. L'Albufera actual depèn de l'arròs, no? I l'arròs és una peça clau de l'ecosistema i de l'aiguamoll, no? Sense la seva existència, doncs poc tindria que veure l'Albufera actual, no? Això no resta o no lleva perquè l'arròs pugui fer-se d'una forma més sostenible, no?
Òbviament, el que sí que cal és implicar a la gestió a l'arròs. És a dir, n'hi ha que treballar molt en fer una gestió sostenible del cultiu de l'arròs. En tot el que és, tant en el manteniment del cultiu, en el procés d'elaboració del cereal, com després en la gestió fora del cicle de cultiu, no, durant l'hivern. Que som els que ocupem, els que vivim del territori, i creguem que la simbiosi que hi ha entre el parc i l'arròs és una cosa que és vital. O sigui, considerem que el parc no podria existir sense l'arròs i ara pues, voldríem un poc pues, que el parc ens ajudara a conviure d'una manera millor. No? Cal que n'hi hagi una comprensió i un reconeixement entre la societat cap al valor mitjambiental que té el llauraor, però també del llauraor cap a la seva responsabilitat per mantenir aquest ecosistema. Hem de posar en valor el producte, hem de posar en valor la seva utilització des de la gastronomia valenciana i sobretot ha de ser un element de connexió entre aquest gran valor natural que és el parc natural de la Devesa, aquest valor que és l'agricultura per a la ciutat i un element que ha sigut definitiu de cara a que València siga considerada capital mundial de l'alimentació 2017. L'Albufera de València és un cas únic a Europa. Un aiguamoll dins el terme municipal d'una gran ciutat que produeix un dels productes més emblemàtics de la gastronomia mediterrània. El cicle de l'arròs continua entre la terra i l'aigua, en una relació d'equilibri no sempre fàcil amb l'entorn natural on creix per aportar sabor i bon gust.